Bon dia! El Ministeri de Sanitat vol eliminar les guàrdies mèdiques de 24 hores per la seguretat dels pacients i per la salut i conciliació dels professionals. La formació professional té molt bona sortida laboral i un de cada dos graduats troba feina en menys d'un any. El govern promet més seguretat a les presons i els sindicats mentrestant aixequen alguns bloquejos, però segueixen demanant dimissions per parlar. Fermín López diu en una entrevista al diari Sport que el Barça lluitarà fins al final la Champions i que l'equip encara té fe en la Lliga. En bàsquet NBA, els New York Knicks han guanyat els Warriors de Stephen Curry 112-119 amb 34 punts i 7 assistències de Jalen Brunson. El temps, matí de posar-se jaqueta i migdia de gairebé màniga curta en molts punts del país. I avui, que és Sant Josep, felicitats a Josep, Josefines, Papitos, Papites i de més variants, i per molts anys si celebres l'aniversari. Que vagi molt bé!